Em dic Irene Visa, sóc de Banyoles i presento una peça que es diu Les dues antenes del repetidor de Rocacorba. Jo normalment a la meva pràctica artística treballo molt amb la imaginació i amb el record. M'interessa molt el que passa quan algú et parla d'un lloc que tu no hi has estat o quan recordes un lloc que no recordes molt bé però intentes recrear. Llavors sempre els treballs que faig pivoten una mica amb aquestes idees del record i de la imaginació. En aquest cas, he fet un lloc que conec, bueno, jo sóc de Banyoles, hi ha l'Estany, i és un lloc que conec molt bé. I m'interessava, si jo li explicava com era aquest lloc que jo conec tan bé a una persona que no l'ha vist mai, com se l'imaginaria. Llavors vaig anar a l'Estany, vaig agafar una llibreta i vaig escriure una mica les coses que em suggeria el paisatge. I ho vaig enviar a 16 artistes d'arreu del món. Hi ha gent de Finlàndia, de Bèlgica, hi ha gent, inclús de Catalunya, que no ha estat mai a l'Estany de Banyoles, que és sorprenent, perquè és molt bonic, s'ha de visitar. Bueno, i els hi vaig enviar aquest petit paràgraf explicant com és l'Estany. El vaig escriure en català per la gent d'aquí, en castellà per la gent de fora de Catalunya i en anglès. Per fer això no vaig fer servir cap traductor ni ningú que m'ajudés. O sigui, m'interessava que fos jo sempre l'emissora d'aquest missatge, que ningú filtrés la manera que jo tinc d'expressar-me. Vull dir, inclús si hi ha incorreccions, doncs, bueno, si jo em trobés aquests artistes cara a cara, seria la manera que tinc d'explicar-los. Llavors, els vaig enviar una carta a tots per correu i on hi havia una postal en blanc i aquest text. I llavors ells em van tornar com s'imaginaven que era l'Estany. Això de la imaginació ja ho havia treballat una mica amb un projecte que vaig fer l'any 2012, crec, o 13, que es deia Imaginary USA, que eren fotos de llocs, sobretot de Banyoles, que sempre que hi soc tinc la sensació de que podria ser Estats Units, pues una gasolinera, un parc, inclús el propi Estany, que em remeten a llocs que jo no he estat, però que d'alguna manera tinc suficients elements pues, culturals o de la cultura mainstream que fan que em pugui imaginar com és aquest lloc que jo no conec. I aquest projecte que presento aquí a Caminar sobre el gel d'alguna manera segueix aquesta idea com contrària, no? Una cosa que sí que jo conec molt bé que la gent s'ho pugui imaginar. I d'alguna manera jo crec que hi ha com un enllaç entre els dos projectes.